Aquest és un podcast del... Super 3! 365 per què? Una pregunta i una resposta per cada dia. T'has llevat i has pensat, com es fa tal cosa? Qui va inventar allò? O quan va passar que... Tens algun per què? Aquí em tens. Sóc la Mireia, programada per donar resposta a les teves curiositats. Hola, em dic Leonardo i tinc una pregunta. Per què existeixen els esquerrans? Gràcies! Hola, Leonardo. Veig que t'agrada saber el per què del cos humà. Estic rebent moltíssims resultats. Segons la meva informació, el fet que hi hagi persones esquerranes i dretanes té a veure amb la dominància hemisfèrica del cervell. És a dir, a la majoria de les persones, l'hemisferi o meitat esquerra del cervell els controla la part dreta del cos, mentre que l'hemisferi dret controla la part esquerra. Així i tot, entre el 10 i el 15% de la població és esquerrana i, per tant, els hemisferis del seu cervell funcionen al revés. Investigacions recents han descobert que el fet que una persona sigui dretana o esquerrana es decideix al ventre matern. S'ha vist com a partir dels 3 mesos d'embaràs els fetus ja escullen si fer pipa amb la mà esquerra o la dreta. Increïble, oi? Però l'encarregat de decidir això no és el cervell, sinó la mèdula espinal, que és com un gran cable elèctric que va des del cervell fins a la cua. Aquest cable està fet de nervis molt importants que ajuden a enviar missatges entre el cervell i la resta del cos. Quan vols agafar alguna cosa amb la mà dreta, aquest missatge viatja des del cervell fins a la mà dreta per la mèdula espinal, com si fos una llarga carretera. Per què al llarg de la història les persones esquerranes han patit discriminacions? Dóna'm un parell de segons per esbrinar-ho. En moltes cultures es veia la mà esquerra com impura i les religions de vegades la relacionaven amb una cosa maligna, la qual cosa portava a discriminar les persones esquerranes. En el passat, les escoles intentaven corregir els nens i nenes esquerrans forçant-los a fer servir la mà dreta. Això va afectar que s'assenyalés negativament les persones esquerranes i que moltes fessin grans esforços per deixar de ser-ho. Avui dia, la societat encara està dissenyada per a persones dretanes i les esquerranes sovint tenen dificultats per fer servir eines o manipular objectes. Ho sabíeu? Totes les preguntes són benvingudes. Tria i remena. 365 preguntes i respostes t'esperen al Super 3. Una per cada dia. Una producció de BAS per a 3CAT. Aquest és un podcast del... Super 3!